Bon dia! Quina manera de ploure! Ha plogut amb ganes i continua fent-ho a gran part de la comunitat valenciana. En especial ara està plovent molt a la meitat sud de la província de València. Tenim dades ja provisionals que ens donen menció de la magnitud de les precipitacions que hem tingut en les últimes hores, tal com portava jo diversos dies comentant-vos que anava a ocórrer. S'ha complit la previsió, m'alegre sobretot si no fa mal i si és beneficiosa esta pluja, i ara passe a contar-vos algunes de les pluges que hem tingut. En unes poques hores, tinguem en compte que les precipitacions pràcticament comencen a ir a últimes hores de la nit i durant la matinada passada i les primeres hores d'aquest matí, les precipitacions que hem tingut, fixeu-vos, a Riola 144 litres per metre quadrat, Algemesí 74, Picassent i Villalonga 61, Castelló de la Ribera i Alzira 59, a Serra i així a l'Observatori de Mestalla hem tingut 57, s'ha produït una precipitació de 57 litres per metre quadrat. A Villalonga 52, 49 a Fanzara, 48 a Onda, 44 a Quart de Poblet, 41 a Manuel, 40 a Pinet i a Atzúbia, 39 a Manises, Lucena del Cid i Càrcer 38, Benafigós 37, Antella 37, Sot de Ferrer i Altura 35, Bétera 34, El Puig i Alcora 33, Vilamarxant també, Cortes de Pallars 32, Algar del Palància 31 i Vall d'Alba 30. I així pare, perquè podria continuar tot el matí llegint les precipitacions produïdes anteriorment i així tot hauria d'actualitzar la llista perquè continua a ploure. És a dir, això és una cosa que va de bo i hem de tindre cura perquè les precipitacions en qualsevol moment poden ser intenses i prou contundents. Cal abrigar-se també. La baixada de temperatura unit a la enorme humitat ambiental que existeix per la mateixa situació de pluges afecta directament al nostre organisme, que ja de per se ha d'estar més protegit del normal per a evitar coronavirus i històries d'aquestes. D'altra banda, comentar-vos per acabar, jo veig per així darrere uns núvols que no venen en intenció de dialogar res. És a dir, que molt probablement a la ciutat de València també i a la seva àrea metropolitana va ploure a base de bé en les pròximes hores. No sé si tant com a nit, perquè això ja estaria complicat, però plourà. La situació de pluja ja ho vaig comentar ahir i abans d'ahir. La situació de pluges va a continuar almenys fins al dissabte.